això va néixer el 2001, precisament va ser l'any europeu de les llengües. En aquella època jo estava amb la coordinació d'activitats i vam pensar que per festejar, per celebrar aquest any europeu de les llengües, podia ser interessant fer un recital de poemes en diverses llengües. Ara fa poc, per Sant Jordi i per la Verge de Montserrat, vam intentar fer una cosa diferent, fer, amb algun precedent que ja tenia l'institut, fer una experiència de recital de poemes. Aleshores vam buscar uns alumnes, els vam demanar si podien fer-ho, podien fer una lectura poètica, que busquessin uns textos, els que amb ells els agradessin, uns textos que d'alguna manera no podien ser excessivament llargs. Perquè això no us oblideu que ho haureu de llegir davant de companys vostres en busqueu, aquests dies. Primer busqueu i primer aleshores busqueu. Ens porteu el que heu trobat i acabem de decidir. Fem una altra trobada això, dintre d'una setmana, sí. I ens dieu una mica què heu trobat. Donada la varietat lingüística del centre que es correspon doncs, a la societat actual, ens vam adonar que podíem fins i tot ampliar el ventall d'idiomes, per exemple, l'àrab, l'hebreu, l'islandès, el noruec, el xinès, de manera que donava una mostra extraordinàriament àmplia. En sortien més d'una vintena de llengües. Jo llegiré un poema que es diu Ya Fasheli, de Yal Golan. Ya Fasheli, et col melota ava escorbeseret, et teno també matana, et tengan vere. Le maner anish kachet hulshotai. Ya fasheli, akinerot yednu lach argasha acheret. Otze manai tota avai vere. Le maner anieten gamet chayai. Em dic Hanna, tinc 15 anys i estic fent quart d'ESO. Parlo hebreu perquè des de petita he anat a una escola jueva i aquesta ha estat la meva educació. Em dic Jochen Juncal, estic fent segon de batxillerat i parlo alemany perquè vaig estudiar al col·legi, encara que a casa meva parlem castellà. Bueno, vaig escollir aquest poema de Hermann Hesse perquè em sembla un bon autor de la poesia alemanya i bueno, el vaig llegir i em va agradar. Hier da ist allein. Voll von Freunden war mir die Welt, als noch mein Leben nicht war. Nun da der Nebel fällt, ist keiner mehr sicher. Wahrlich keines Weiße, der nicht das Dunkel kennt, das unentrinnbar und leise voll allen ihn trennt. Seltsam in der Welt zu wandern, Leben ist einsam sein, kein Mensch kennt den anderen, jeder ist allein. Em dic Ikoili, vaig a segon d'ESO. Els meus pares són de Cambodja, però jo vaig néixer a Barcelona i parlo xinès, bueno, amb la meva mare, parlo cantonès, el meu pare parlo xinès. Vaig triar el poema doncs, perquè de petita bueno, me la sabia una mica i a mare ens me'n recordava. Watong xin ti xie xie mi, i fan quan hei he qing yi, ru ko mei yo mi, Em dic Elae, estic estudiant segon de batxillerat i bueno, parlo francès perquè sóc suïssa, de la part francesa, i bé, el poema el va escollir el Pol i ell us dirà la raó. Estudio segon de batxillerat, faig ciències aquí, i bueno, parlo francès perquè ma mare és de França i a casa parlem francès amb meu germà i amb ma mare i català amb el meu pare. I aquest és un poema d'Henri Michaud, que es diu Ma Vie, i l'he escollit perquè ma mare em va fer llegir el recull de poemes un temps abans i em va semblar bé aquest poema, em va agradar. Tu t'en vas sans moi, ma vie. Tu roules, et moi j'attends encore de faire un pas. Tu portes ailleurs la bataille, tu me désertes ainsi. Je ne t'ai jamais suivi. Je ne vois pas clair dans tes offres. Le petit peu que je veux, jamais tu ne la portes. À cause de ce manque, j'aspire à tant, tant de choses, à presque l'infini, à cause de ce peu qui manque, que jamais tu ne l'apportes. Pensa que si fas teva lliure pot quedar una cosa com molt dispersa. Per què no busquem un tema que tot sigui el mateix? Perquè d'alguna manera és una unitat. Home, el dia Sant Jordi, home, pot ser l'amor. Per exemple, ja sé que us pot semblar molt tòpic, però lliga molt amb el dia. Però també és molt fàcil trobar un poema d'amor en tots sí, els idiomes. I qualsevol idioma té poemes d'amor. Soc la Melania, tinc 15 anys i parlo italià perquè la meva mare és italiana i a casa sempre he parlat en italià i en català. Vaig triar aquest fragment del poema del Cesare Pavese perquè vaig pensar que era un poeta italià molt important i perquè m'agradava molt el que diu. Serà un cielo chiaro, s'aprirà quella strada. Le pietre canteranno
Il cuore batterà sussultando come l'acqua nelle fontane. Il tumulto delle strade sarà il tumulto del cuore nella luce smarrita. Sarai tu, ferma e chiara. Però en aquell moment recordo que el que més ens va agradar és fer insistència en la fonètica, és a dir, que el públic i els alumnes poguessin sentir la fonètica, valorar els sons que tenia cada llengua. Em dic Omar, vaig a segon de batxillerat. A casa parlem anglès i castellà, ja que ma mare és de Malàisia i el meu pare és d'aquí. Aquest és un poema de Xili que es diu Tu i és així. When passion's trance is overpassed, if tenderness and truth could last, or live while all our feelings keep some mortal slumber dark and deep, I should not weep, I should not weep. It were enough to feel, to see, thy soft eyes gazing tenderly, and drink the rest and burn and be the secret food of fires unseen. Could though but be as though has been. After the slumber of the year, the woodland violets reappear. All things revive and feel the growth, and sky and sea but two which move. All from others, I find love. Em dic Carla Mercader, estic fent segon de batxillerat i jo us llegeixo el Romancer de la Luna perquè és un poema que m'agradava molt i el vaig escollir. La luna vino a la fragua con su polizón de nardos. El niño la mira. El niño la está mirando. En el aire conmovido mueve la luna sus brazos y enseña, lúbrica y pura, sus senos de duro estaño. ¡Huye, luna, luna, luna! Si vinieran los gitanos, harían con tu corazón collares y anillos blancos. Niño, déjame que baile. Cuando vengan los gitanos, te encontrarán sobre el yunque, con los ojillos cerrados. Ja són nanos molt integrats, molt conscients de les seves arrels, però a la vegada també amb els peus molt posats a Barcelona, Catalunya, competents en català, en castellà. Ara, entre tots, us llegirem un poeta en català del Joan Salvat Papasser, que es diu Quina grua el meu estel. Quina grua el meu estel, quina estel la meva grua. De tant com brilla el cel, sembla una donzella nua. L'espurneig que em fareix l'ull són els seus pits quan s'inclina. Si fa un mirall de l'escull, parleja l'arena fina. De la meva barca estant, dona el cordill tota mida, i l'ala clara, s'estant, del gavot que passa, crida. Oh, el seu flanc rosa i argent, i la trena que es deslliga, volar rodonella al vent, cabell desfet de la viga. Amiga del dolç turmell, com una vela s'enfila, espitllera de l'ocell, si jo llenço el braç, vacila. Vianant vora la mar, prega pels marins que arriben. Si veuen l'estel d'ençà, moren de tant que sospiren. Vianant, puja al meu bot, que és lliure de la sentida, però no diguis ni un mot si no vols perdre la vida. Vianant, no parlis, no, que l'oreig s'acosta i mira, que prendrà l'amor senyor, que el mariner ja sospira. Ara, en el 2007, per Sant Jordi i la Verge Montserrat, hem intentat repetir aquest espectacle adaptant-nos una mica a la realitat actual. La realitat actual és que ara tenim 22 llengües diferents, per tant s'ha enriquit en aquest sentit el panorama lingüístic. En aquella època en teníem només 11, per tant, bueno, la qüestió ha canviat bastant i hem intentat adaptar-ho no tant fent un treball d'aula com un treball més dirigit al públic i a l'espectacle, a la lectura poètica en si mateixa.